Carles Palau, bona nit. Hola, bona nit. Com esteu? Ets vicepresident de Tallers per la Llengua, que és una cosa que podeu trobar a tallers.cat. Um, Carles, com es crea Tallers per la Llengua i què és? Doncs mira, Tallers per la Llengua com a entitat es va fundar, es va anar gestant entre els anys 2005 i 2007, fer-se com a entitat com a tal, i per tant ja fa més de 20 anys que corre, perquè això venia d'una idea, que era una formació que va sortir d'uns companys psicòlegs del País Valencià, de l'entorn de la Universitat de València, que van veure que per tal que la gent canviés el costum d'això de passar el castellà a la mínima que, podem dir a la mínima que veus que l'altre parla en castellà o a la mínima que tota una sèrie d'altres coses, per canviar aquest costum que no n'hi havia prou amb la sensibilitat, amb l'opinió d'aquella persona favorable a la llengua, sinó que s'havia de treballar des de l'anàlisi de la conducta i com fem les persones per canviar els hàbits. La gent canviem d'hàbits amb un grapat de coses a la vida i on agafem d'altres hàbits i per gent per canviar d'hàbits quan volem. I per tant s'havia de treballar des d'aquí. Llavors això quan ho vam conèixer gent de Sabadell, els vam cridar, vam començar a fer algunes activitats aquí i de seguida ens vam entendre molt i vam veure que d'això podíem fer-ne una entitat que es dediqués exclusivament a això, a treballar el tema de la llengua des d'aquest punt de vista, d'aquest hàbit lingüístic, de canviar de llengua a la mínima i deixar de fer-ho i ajudar a la gent, intentar arribar al màxim de gent durant aquests anys per canviar aquest costum antic, que és un dels hàbits més letals i una de les coses que més condiciona, si vols ara podem parlar-ne demà, condiciona la salut de l'ús social i condiciona la percepció que transmetem de la llengua i els valors que s'hi associen socialment. Per tant, hi ha un mètode científic a darrere, diguem-ne. Sí, sobretot hi ha un anàlisi científic que és això, de veure com la gent hi ha coses que les fem com a hàbit, que es processa d'una manera no conscient i són coses que t'hi milla quan veus un senyal, quan estàs en un context, fas una cosa automàticament, no? Com quan avui en dia ja ens posem el cinturó de seguretat automàticament sense pensar-hi, i en canvi fa anys era una decisió més o menys deliberada el cinturó de seguretat, no? Doncs això, veiem que la majoria de gent canvia automàticament amb aquesta forma d'hàbit. De fet, això fins i tot està estudiat com es processen el cervell en zones diferents del cervell. Això són coses trilladíssimes i estudiadíssimes, les parts del cervell diferents que intervenen i d'aquí ve tot això de quan aquests reptes de 21 dies, que no necessàriament han de ser de 21 dies. El del 21 dies és una cosa que s'ha posat més o menys de moda a nivell popular, però poden ser molts més o poden ser menys. Però el que vol dir és que passes una fase que sembla coses conscientment, el còrtex, i et vas reforçant allò, que és el mateix que fem quan ens entrenem a fer qualsevol altra cosa, aprenem a tocar un instrument, i veure quines són les coses que et vas reforçant-te perquè allò tiri bé i el teu cervell ho percebi com una cosa còmoda, prou assumible, prou viable, fins que arriba un moment que ja has aconseguit transformar l'hàbit i llavors ja tires milles i el pilot automàtic ja fa la nova cosa que has volgut aprendre a fer. En aquest cas és aprendre a mantenir-te en català en el màxim de situacions, amb el màxim de gent. I quants tallers d'aquests heu fet durant aquests anys? Ui, moltíssims, moltíssims. No, és impossible. Home, impossible no ho sé. Però Estem parlant realment de hem fet milers? molts quilòmetres.
No ho sé si arribarem a milers, però realment hem anat a tot arreu, o sigui, arreu dels països catalans, realment, hem estat a tot arreu. A l'Alguer em sembla que no n'hem fet mai cap. Però Només un bon sí, sí, viatge. a les Illes hi anem molt. Sí, ja Estaria seria bé. una cosa per provar de fer-ne. Sí, de provar de fer-ne una allà. Però vull dir-te que, home, durant el curs, les setmanes normals, els mesos normals del curs que hi ha més activitat, pensa que es fa de mitjana més d'un taller, més d'una formació per setmana. Vull dir que també això ho dic incloent que molts d'aquests tallers tenen un format de 4 hores o fins i tot de 8 hores i per tant es fan diverses sessions. De vegades hi ha tallers que són només d'una sola sessió de 2 hores, però de mitjana estem fent més d'una sessió, més d'una activitat per setmana, entre els que som i molts quilòmetres i amb horari laboral. Vull dir, això no és una cosa de més a més dels divendres a la tarda o dels dissabtes a la tarda, sinó que això ho fem molt amunt i avall per empreses, per ajuntaments. En fem molts per equips de claustres, de docents, per instituts, que això s'encarrega a través del Departament d'Ensenyament, però també en fem per associacions de veïns, per entitats o altres entitats d'aquestes més grosses de la llengua, com ara l'Òmnium o la Plataforma per la Llengua, que ens n'encarreguen per anar-ne a fer a tal lloc o a tal altre lloc, o a un centre cívic i que s'hi apunti la gent obertament. Sí, sí, en fem molts. I en volem fer més, Vull dir que ja ens agrada que ens estiguis donant ressò perquè el que volem és fer-ne molts més. Sí, sí, sí. Molt bé. I qui vulgui contractar-ne a algú, pot fer una persona particular o com a representant de la seva associació, el que sigui, simplement a la vostra web, o ha de ser... Sí, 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 esclar, entrant a la web és una manera. Allà hi trobareu els contactes i per tant, podeu demanar-nos-ho i mirar d'organitzar-ne i veure doncs, les condicions, com ens posem d'acord i tot plegat. Si qui ens ho demana, ara avanço informació, si qui ens ho demana és un centre educatiu, una escola, un insti, doncs una via típica és amb els ELICs, també, però ja és una bona manera, posar-se d'acord directament amb nosaltres i endavant, sí, sí. I si algú vol treballar amb vosaltres, en aquests moments hi ha posicions que estigueu vosaltres agafant o hauria de passar per una formació abans i és complicat? O sigui, no és una cosa automàtica, sinó que és, tal com has dit, fem unes formacions, fem tot un rodatge, perquè no és fàcil. Pensa que són uns tallers que es tracta amb uns grups reduïts, això són sessions, formacions per màxim 15 o 20 persones. Una altra cosa és que també fem conferències sobre aquest tema i en una conferència pot haver-hi moltíssima gent escoltant, però quan són aquests tallers, per això en diem taller perquè és una cosa participativa, amb unes dinàmiques i tot plegat, no ho fem amb una gentada, perquè l'objectiu, el que anava a dir, que no és trivial, és poder entrar en els casos de cadascú. I, home, ens en trobem de tots colors, Pensa, clar, que hi ha de vegades doncs, l'auditori és gent que ja està per la labor, per exemple, si és una cosa que hem organitzat en un centre cívic un dia entre setmana a la tarda, qui va serà perquè ja l'he vingut de gust, és algú que està per la causa de la llengua, però que veu que li costa mantenir-se en català més sovint i amb més gent. Però de vegades també en fem això per claustres, per exemple, d'algun ajuntament, que a la gent li toca anar allà com a formació, com si fos formació en temes digitals, formació en temes de riscos laborals, doncs també formació en usos lingüístics. I allà, doncs, clar, ens trobem coses de tots colors. Però bé, fins i tot amb gent que està molt per la causa, amb coses de tots colors, i hi ha d'haver tot molt rodatge per saber acompanyar aquella persona amb això. Sí, sí, per tant, no és una cosa gaire matemàtica de vinga, pim-pam i la recepta és aquesta.
Molt bé. Això dels 21 dies, la gent que ho vulgui fer, ja teniu algun programa, algun vídeo, alguna manera per apuntar-se a aquest repte o necessita una inscripció i algun tipus d'acompanyament? Nosaltres directament no organitzem reptes d'aquests de 21 dies i més aviat el que fem és doncs, això, acompanyar-ne. Quan algun ajuntament o quan alguna entitat n'ha organitzat, oferim, és un dels llocs, és un dels destins on oferim especialment aquest acompanyament. Escolta'm, Carles, una cosa que m'ha... I, Ah, perdó, digues. sí. No, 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 ja està. Digues. digues, una cosa que m'ha sobtat i per qual doncs, t'he proposat fer aquesta entrevista és perquè veig que em vau fer una a Perpinyà, no? Que, clar, vull dir, a Perpinyà jo sí que acostumo a anar pràcticament ja per Catalunya Nord parlant, entrant a tothom en català i més o menys un 25% de la gent et contesta en català. I si no, doncs continuo la conversa en francès. Però la percepció de, de, que té la gent, com que les coses estan en francès, escrit sobretot a tot arreu, és que ningú parla català. Llavors, com Mm. funciona aquesta assertivitat en un context com el de Perpinyà o el de Catalunya Nord? Perquè, clar, vull dir, allà realment, vull dir, sí que tu pots ser assertiu fins a cert punt, però hi haurà molt punts en Mm. que realment no t'entendran perquè no és perquè no volguessin, sinó perquè realment no t'entendran, no? Quin, com, com, quin, Sí, com us adapteu en aquest context? Carles, després d'una petita interrupció tècnica, si em pots continuar explicant, si us plau, com us adapteu a la situació de Perpinyà? sí, la proposta és començar per una cosa molt acotada, que és la següent. Que cada catalanoparlant, que el màxim de gent aquí puguem arribar, fer-los arribar aquesta proposta perquè es facin ells el següent propòsit. Triar una persona que ja coneixen, una persona amb prou de confiança, és a dir, no algun desconegut o alguna situació difícil que la vegin inviable, sinó algú que vegin assumible, fer-se ells mateixos el següent propòsit. Amb aquesta persona que ja coneixen i que saben que sí que entén el català, el canvi d'hàbits de, a partir d'ara, parlar-los en català. Això fixeu-vos que és una cosa que ens passa igual aquí al sud i que passa igual a tots els països catalans, que és gent que saps que t'entén perfectament, jo no ho faig i no sé si tu ho fas, a l'Eix, però és una cosa que la veiem constantment pel nostre entorn. Dues persones que l'un és el que identifiquem com a catalanoparlant i l'altre no, però que l'altre l'entén perfectament, el català. I no cal donar-hi mil... O sigui, podríem il·lustrar-ho de mil maneres, però saps que aquella persona l'entén perfectament, el català. I això passa aquí, però és que això també passa a Catalunya Nord. Llavors, aquesta persona, el que és el suposat catalanoparlant inicial, pot fer-se el propòsit i sobretot planificar com fer-lo, aquest canvi d'hàbits, perquè és una cosa que no es fa a la brava, no es fa de qualsevol manera. Igual que no aprenem un esport de qualsevol manera, ni aprenem a tocar un instrument de qualsevol manera, sinó que tu planifiques, fas un ordre de progressió i veus com són les maneres de reforçar-t'ho perquè allò vagi quedant consolidat, del nou hàbit de, amb aquesta persona, d'ara endavant, parlar-li en català. I això obre diverses possibilitats. Per exemple, que l'altra persona digui molt bé i jo et continuaré contestant en castellà o en francès i, per tant, la conversa serà bilingüe, o l'altre potser acabarà fent el pas de parlar també en català. Però això ja multiplica la visibilitat del català, modela al nostre entorn que el català és una llengua que s'afirma, que mira la cara, que se certifica, d'aquí ve l'assertivitat, aquesta afirmació, i per tant sí que és una cosa que té realment un poder transformador i és una de les coses que té aquesta capacitat directa d'augmentar l'ús social. No n'hi ha gaires de coses que tenen capacitat directa
d'augmentar l'ús social de la llengua i el nombre de parlants. Però aquesta n'és una. I No és una xorrada. Digues. això és el que heu importat del País Basc o la tècnica del País Basc és una altra? No, això nosaltres ho hem exportat. Val. Això és una cosa que surt... Sí. Això és una cosa que surt d'aquí. Un d'aquests companys de València, una companya que és d'origen basc, i per tant també domina el basc. De fet, dos també el parlen. I ens ha permès ràpidament, ja fa molts anys, i això també vam anar a adaptar coses d'aquestes al País Basc. Però després, fa no gaires anys, ara no et sé dir exactament, deu fer 3 o 4 anys, també vam participar en un programa Erasmus Plus a nivell europeu, que aquest projecte es diu Listen, portant aquestes idees a Gal·les, a Irlanda, a Flandes, pels Frisons també. També s'han interessat pel nostre mètode des del Quebec, des de les institucions de política lingüística, o sigui que és una cosa que surt d'aquí i ho estem mirant de... Home, la nostra prioritat i el nostre treball al dia a dia és aquí, als Països Catalans, però sí, hi ha gent de tot el món que s'hi ha interessat. Molt bé. I entenc que Tallers.cat és una associació única per tots els països catalans. No és que tingueu una homòloga a les Illes o una homòloga al País Valencià, sinó que simplement n'hi ha una i ja està, no? No, exacte, és una, i el que nosaltres intentem és tindre formadors, tindre dinamitzadors una mica repartits pel territori. Això sí que és el nostre ideal, no és fàcil, però sí que estem per la labor d'això. S'ha de felicitar, perquè normalment el problema que hi ha és que cadascú fa la guerra pel seu compte i hi ha poques associacions en què realment portin a la pràctica el fet de tenir una sola organització. Per tant, moltes felicitats. Carles, alguna cosa més que vulguis dir abans que ho deixem? Bé, a mi m'agradaria que tampoc... Sovint quan es parla d'això ens podem quedar amb la idea de les situacions més difícils. I una manera com ens agrada començar... Això ho diem sobretot a les conferències més aviat o quan fem així petites recomanacions, com això que deies d'acompanyar, quan algú munta un repte de 21 dies i li fem una petita orientació amb el tema. Una idea que ho sintetitza molt és que comencem amb una bona notícia, que és que la gran majoria de situacions on la gran majoria de catalanoparlants canvien de llengua ho fan amb el semàfor en verd per haver continuat en català. És a dir, podien haver continuat en català perquè l'altre ni els hi ha dit que no els entengui ni els hi ha demanat que canviïn de llengua. Això són la gran majoria de situacions. Per tant, aquí és on realment és molt fàcil d'entendre com l'assertivitat, aquesta afirmació pròpia de dir jo ho faré així, i després ja treballarem quan hi ha aquests casos més difícils i reconeixem que hi ha casos més difícils i que no tot és igual, sinó que hi ha tota una gradació de situacions, però que començant a aplicar l'assertivitat en aquests casos, l'ús del català ja es dispara, la crítica, ja es dispararia moltíssim, que es podria veure des de la lluna, no? L'augment de l'ús social del català, perquè a més es dispara la probabilitat, es multiplica per molt la probabilitat que l'altre t'acabi contestant en català. I a més, d'altra banda, és el que deia abans, que això transforma la percepció social amb tots els missatges implícits que donem quan estem fent servir la nostra llengua. És tota la transformació de la nit al dia, d'estar transmetent implícitament que aquella llengua no cal, per més que jo vagi amb la bandera, per més que jo expliqui, però acabo canviant a la mínima, tot el missatge implícit que hi ha i la poca credibilitat que es transmet, i per tant una llengua que no es fa respectar, que no és seductora, quan ens diuen això, és que heu d'aconseguir que la llengua, vosaltres el que s'ha de fer és que el català sigui seductor. Coi, doncs comencem per aquí.
Val? És a dir, ja m'agradaria, això els que... ja sabia que això ja et faria gràcia, Aleix, no? Quan et diuen, no, és que doncs quan aquests diuen, quan sents certs personatges que diuen, no, és que el català ha de ser seductor. Doncs quina manera més mínima, com a mínim, de mirar la cara, no? Tu, llavors, per ser seductor, mires els ulls com a mínim, aguantes la mirada o abaixes el cap a la mínima. I el que deia, en canvi, com es transforma la percepció si fem això, si anar fent servir la llengua això de manera afirmada i assertiva, que vol dir aguantant-la i mirant a la cara. Molt bé, I escolta'm, Carles... assumint que... Sí. No, no, Només digues... anava a dir això. Acaba, acaba. Només anava a dir això, que en els tallers fem aquest treball assumint que hi ha situacions que cadascú, això és una cosa a nivell que les classifica cadascú individualment, hi ha situacions que cadascú les viurà com a molt fàcils i d'altres com a molt difícils. Per tant, es pot fer com un programa progressiu, no una cosa de tot o res. Digues, Aleix, endavant. Només abans d'acabar, se m'ha ocorregut, ja sé que no és per fer la mateixa feina amb un taller, que estàs practicant les coses, que simplement explicant-la, però teniu algun tipus de material audiovisual per gent que vulgui plantejar-se contractar un taller o entendre què feu? En teniu algun o us heu plantejat? Sí que tenim coses penjades a YouTube i el pas és que no són els tallers, sinó que són això, tal com deia, són conferències on queden molt clars els nostres plantejaments i el nostre mètode. Per tant, sí que seria una opció a través de la web o demanant-nos-ho o es pot buscar per YouTube. Ara, perdona, cada paraula tampoc et sé dir ben bé l'enllaç. Doncs molt bé, Carles. Escolta'm, fantàstica feina. 20 anys més fent això, si us plau, i fins la propera. Si hi ha qualsevol cosa, només cal que m'ho feu dir. Moltes gràcies, Aleix, per l'interès. Vinga, moltes gràcies. Adéu-siau.